Jo conec molts creients i conec també alguns que no ho són, i alguns que no ho són són ateus però militants, en el sentit de que pensen que és Déu que els ha castigat, els ha enviat com una mena de càstig. Clar, com lluites contra aquesta idea? Déu m'ha castigat en que m'agradin, en comptes dels homes m'agraden les dones. No em deia una lesbiana. I dius, bueno, i què fem amb aquest? És realment l'homosexualitat un càstig? Una imperfecció de la naturalesa? Nosaltres també estem fent diferents aportacions amb la Generalitat de Catalunya i amb la futura llei contra l'homofòbia per intentar que això estigui plasmat i no solament estigui dins dels col·legis mèdics o de psicòlegs i psiquiatres, sinó que sigui una cosa que sigui perseguida i que sigui penal per tota aquella persona que ho practiqui, sigui professional o no. Sigui professional si és un psicòleg o psiquiatre, o no si ve d'un altre sector com podria ser el sector eclesiàstic. Molta de l'església jeràrquica, molta de l'església conservadora, fonamentalista i literalista, que agafa els textos tal com estan escrits sense tenir res més en contra, el que estan fent és acotar el significat propi de la Bíblia. Aleshores, ells agafen aquell text i fan una culpabilització de l'ésser humà. Veritablement, si tu agafes els textos de la Bíblia i els mires des d'una vessant neutra i des d'una vessant també cultural i social i històrica i també de l'original, del text original i tots els seus matisos, te n'adonaràs que no tots els textos han estat traduïts o han estat interpretats correctament.